Club Llibertat de Trujillo, el màxim gestor de la Marinera. Trujillo és una ciutat al·lucinant de la costa nord de Perú, privilegiada pel seu clima excepcional. L'anomenem la capital de la primavera peruana. És la tercera ciutat més poblada i la segona més important del país. Allà es troba aquest notable club, el Girón San Martí 299, que organitza el concurs mundial de Marinera del Nord, una de les manifestacions culturals més representatives del país, realitzat l'última setmana de gener. El Club Llibertat és una entitat privada fundada el 1939. És el màxim òrgan que vetlla perquè la marinera conservi la seva essència com l'enamorament, el coqueteig, la picardia i el saler, sense deixar de seguir la seva evolució. Actualment, la marinera és un ball que en gaudeixen milers de persones al món. El Club Llibertat compta amb 24 filials nacionals i amb 36 fora del país. La sincronització i l'emotivitat uneixen l'exercici i els sublims sentiments. L'objectiu del Club Llibertat és que aquest vell ball arribi a tots els racons del planeta. Una salutació per a tots des de la filial de Barcelona a Catalunya.